La llavi mediàtica espanyola. Tota notícia tractada als mitjans de comunicació envia a la gent valors i opinions. Quan pràcticament tots els mitjans de comunicació subjectes a uns determinats interessos envien els mateixos valors i opinions a un poble i en silencien o menyspreen uns altres, poden dir que exerceixen sobre ell un efecte de gavi mediàtica. Asegura que la recuperación solo llegará con un gobierno socialista e insiste que son un partido ante todo municipalista, como lo creó Pablo Iglesias. Una manera efectiva de convèncer i manipular els ciutadans és tancar-los en aquesta gavi on només reben informació que subratlla aquells valors i opinions i repetir-los una vegada i una altra, i una altra, i una altra. Els mitjans espanyols des de Madrid exerceixen un efecte de gavi sobre tots els ciutadans i així els aïllen d'altres opinions contràries als seus interessos. Hi ha diverses maneres d'engaviar informativament els ciutadans d'un país. Les més efectives estan relacionades amb el silenciament, la tria i el tractament de temes i la selecció d'opinadors en tertúlies i entrevistes, coses que ja es tenien molt presents en temps de Hitler. Silenciament. Quan a un poble no se li permet tenir mitjans de comunicació propis, se li està enviant un missatge subliminal. Comptau poc. Quasi 4.000 edicions de Mallorca Notícies arriben ara a la seva fi. Ha estat un orgull ser part d'Emma. Bona nit. El silenciament als mitjans aplicat sobre una determinada població és una manera de crear-li un sentiment d'inferioritat i així tenir-la sotmesa. Així és més fàcil poder-la explotar econòmicament. D'aquesta manera aconsegueixen que donem excessiva credibilitat als mitjans de Madrid perquè són més, tenen més recursos i més capacitat de difusió per presentar de manera més atractiva les informacions. Se mos crea una falsa idea de pluralitat, quan en realitat el discurs de tots ells surt d'allà mateix i una prova d'això és que tots els mitjans estatals estan finançats pels mateixos anunciants, grans grups empresarials espanyols que dirigeixen el discurs dominant. Ara cerquem a Google Manifestación 29 Septiembre Palma, la manifestació del TIL. Ens pot dur a l'engany veure que els primers resultats són de mitjans estatals. Això és perquè tenen amplis equips que es dediquen a situar-se als primers llocs de cerca. Si anem al detall, veurem que en realitat tant El País com El Mundo o l'ABC limiten a Societat o a Local, un fet gens menyspreable a nivell espanyol. Cap d'ells du la notícia al lloc rellevant que hauria d'ocupar per criteris periodístics. Més a baix ja no trobam ni rastre de cobertura del 29S per part de mitjans estatals de pes, ni tan sols dels que pagam tots. Tria de temes. Si es xerra d'una cosa, forma part de la realitat. Si no se'n xerra, passa a ser secundària, irreal o subversiva. Per això, quins temes es decideixen tractar i quins no és un altre filtre que condiciona molt la imatge que s'oferirà del poble. Què passa quan parlam d'un tema negatiu com la corrupció? Vamos a los juzgados de Palma. Ana Martínez. Sí, según hemos podido saber, hay una investigación abierta desde el mes de junio, una investigación penal de la Fiscalía Anticorrupción que trata de ver hasta dónde llega el fraude y durante cuánto tiempo se habría llevado a cabo. Ara sí hi apareixen les Illes Balears i en gran ressò de tots els casos d'aquest tipus. No hi apareixen amb tanta força en Madrid i Andalusia, on els nivells de corrupció són considerablement més alts. Per altra banda, els programes del COP van plens d'imatges de luxe i famosos estiuejant a les Illes Balears, però no es parla de les baixes pensions, la falta de serveis o la incidència de la pobresa que pateixen els illencs, tot i ser la comunitat amb la càrrega fiscal per habitant més alta d'Espanya. Tractament. Qualsevol cosa que formi part dels continguts informatius o d'opinió pot ser i és utilitzada per reforçar l'efecte de gavi. Vegem exemples clars. La corrupció és un fet condemnable sigui qui ho faci. Ara bé, no és cert que en principi tots els espanyols són iguals davant la llei? Es compleix això en aquestes imatges? Uns amb esposes, els altres sense.
I té res a veure que uns siguin membres del PP o del PSOE i els altres d'un partit d'aquí? Uns governen i els altres els varen desmantellar el partit. Si a damunt cercam Detención María Antonia Munar a internet, ho veurem encara més clar. En aquesta ocasió sí que dels 10 primers resultats, 8 són de mitjans de comunicació d'àmbit espanyol. El País, La Vanguardia, La Sexta, Ràdio Televisió Espanyola, ABC i Antena 3, entre d'altres. I aquesta vegada sí, per interès evident d'eliminar els partits d'aquí i protegir els seus partits, PP i PSOE, aquestes notícies van en llocs de primer ordre dins els respectius mitjans. Però fixem-nos en el tractament que fan d'aquest tema mitjans d'aquí, com ara Diario de Mallorca. Com podem veure, aquest diari va més enllà del relat dels fets noticiables, és a dir, tràmits judicials i ingressos a presó. Hi trobam reportatges fotogràfics amb el títol de La decadencia de María Antonia Munar, peces que no articles d'opinió marcadament sensacionalistes com aquest, sense noves informacions rellevants, o d'altres amb un títol ple de demagògia on s'esté molt en casos de corrupció d'UM i passa de puntetes pels del PP, tot i ser el cas de Mates, per ser exministre i expresident del govern, el més rellevant. La corrupció del PP al PSOE mai és associada a l'espanyolisme, en canvi els casos bruts d'UM o CiU sempre són vinculats des dels mitjans al catalanisme. Diario de Mallorca pertany al grup d'àmbit estatal Editorial Prensa Ibérica, propietat de Moll de Miguel, exempleat de Banco Atlántico i familiar d'Enrique Sarasola, qui era íntim amic de Felipe González. Pluralitat mediàtica. Una estratègia molt evident per mantenir-nos engabiats són les limitacions cada vegada més grans a l'emissió i recepció de canals de televisió en la nostra llengua. 25 anys enrere, els illencs veiem totes les televisions autonòmiques existents dels territoris de parla catalana. Era una mostra de pluralitat i normalitat lingüística. Amb el pas dels anys s'ha anat reduint l'espectre de canals que els illencs rebem en la nostra llengua, fins al punt on som avui. No tan sols s'ha vist retallada l'oferta de mitjans que rebem d'altres territoris de parla catalana, sinó que fins i tot a Can Nostra s'ha tancat Televisió de Mallorca o Som Ràdio. Amb la TDT, els mitjans castellans es varen multiplicar i els que s'expressen en català es reduïren per motius tècnics. Ara, amb la nova reordenació europea, l'Estat aprofita per tornar a reduir l'oferta de canals en la nostra llengua, però curiosament no suposa cap problema per als canals en castellà o espanyol. Tal és l'efecte de la gavi mediàtica que fins i tot en crea un altre, el de submissió dels nostres mitjans públics, que condicionats pel govern que els controla acaben per assumir-ne el mateix discurs. Jo el que vull és llibertat i que els nins, una vegada que sàpiguen xerrar perfectament les nostres dues llengües i un tercer idioma, aquest inglès, puguin triar en llibertat, xerrar una, hablar otra, o el que considerin més adequat. No és estrany que com més progrés tecnològic hi ha, més dificultats tinguem per rebre mitjans en català? I d'altres mitjans internacionals? Més greu resulta encara aquesta situació si tenim en compte que formam part de la Unió Europea i en ella són diversos els països que tenen acords de reciprocitat de qualcuns dels seus canals. Que la fortuna de prop de 1.800 milions d'euros acumulada per Joan Carles I sigui objecte d'un extens reportatge al New York Times i en canvi a Espanya no se'n publiqui res és una prova ben clara. Que Espanya es posin traves tant a mitjans en la nostra llengua com als internacionals té tan sols una explicació, la ideològica. Som la majoria silenciada dins la nostra pròpia terra. Si som conscients d'allò que passa i analitzem les limitacions que mos imposen, ens podrem alliberar de la gavi mediàtica espanyola.